Curt, Xavi, Messi, continua amb la pilota Xavi, fa la passada per Pedro, el control de Pedro, el xuta Pedro, Iniesta, Messi, Messi a la frontal, continua Messi, el xuta Messi, gol! Tots ho sabíem, tots ho sabíem, tots ho sabíem, tots ho sabíem que el petitó ens duria fins a la quarta copa. Recuperació de pilota de Busquets per Villa, el xut de Villa, gol! De David Villa, que se'l guardava pel partit dels partits. Gol de David Villa, el davanter asturià, primera temporada al Barça, Lliga i Lliga de Campions. Ha caronat la pilota en l'interior del peu dret i l'ha clavat a l'esquerra de la porteria de Van der Sar. Gol del Barça, gol de David Villa, però permeteu-me que em tregui el barret 100 vegades, una vegada més, un dia més, un partit important més, amb Lionel Messi, que s'ha inventat un 1 contra 1 per la banda, que donarà la volta.